Avui neix aquí Canal Info Salou Cat, la versió de Canal Info Salou en català amb informacions i notícies de Salou. Canal Info Salou en català. Orgullosos de Salou, orgullosos de tu. Som de Salou. Som Canal Info Salou. Meteo Salou. Previsió del temps per als propers dies. Previsión del tiempo para los próximos días. Weather forecast for the next few days. Canal Info Salou. Notícies en titulars. La Diada Nacional de Catalunya s'ha celebrat a Salou amb un acte institucional i l'ofrena tradicional de flors al monument a Rafael Casanova, a càrrec d'entitats culturals, socials i esportives del municipi, així com de particulars. El govern de la Generalitat inverteix 35 milions en 24 municipis de Tarragona per comprar pisos de lloguer social. El municipi de Salou n'ha adquirit un per un valor de 45.000 euros, segons s'ha anunciat. Salou estudia la viabilitat d'un servei d'autobús municipal. D'aquí a unes setmanes tindran sobre la taula els resultats de l'informe encarregat fa uns mesos per conèixer la viabilitat de posar en marxa un servei de bus al municipi. El Port de Tarragona s'ha compromès a impulsar l'excavació de la part del jaciment del poblat grec de Cal·lípolis, situada en terreny portuari, per alinear-la amb el nivell de la part corresponent a Salou, que ja està consolidada i museïtzada. Salou va donar el tret de sortida al nou curs escolar 2025-2026 a la Torre Vella. Durant l'acte d'inici de curs, també es va reconèixer la feina dels professors i professores del municipi que s'han jubilat en aquest últim període lectiu. Enguany, Salou va tornar a endinsar-se en la història amb la commemoració de la sortida del rei Jaume I, rum a la conquesta de Mallorca l'any 1229. La desfilada va recórrer els principals carrers del nucli antic fins a arribar a la plaça de les Comunitats Autònomes, on esperava l'espectacle final. L'actor i rocker William Miller, resident a Salou, ha escrit la seva primera novel·la titulada Brad, l'influencer. L'argument del llibre s'endinsa en l'humor absurd amb un toc de surrealisme i tracta sobre una estrella de rock de fama mundial. Espai de participació ciutadana. Ens agrada que els nostres seguidors hi participin. En aquest cas, hem preparat una enquesta de participació ciutadana i et preguntem: com valoraries, en termes generals, la gestió de l'alcalde de Salou, Pere Granados, ara que es compleix la meitat del seu mandat municipal i comença un nou curs polític? De moment, aquests són els darrers resultats de l'enquesta que pots veure al nostre web i que encara pots votar. Entra a canalinfosalou.com. Participa i fomentem el debat constructiu i el respecte a la diversitat d'idees. I tu? Què n'opines? Tots i totes fem Salou.
encaje la crítica política en el debate político. Canal Info Salou. Han venido muchos argentinos más. ¿Sí? Sí. ¿Y van a seguir viniendo? No, se ve que no se ve que no pesa nada. Es visual, se ve enseguida. Muy bonito. Está todo hecho a mano y son todas creaciones. Som de Salou. Som Canal Info Salou. Moltes gràcies per dedicar-nos aquests minuts. Si t'ha agradat, regala'm un like, dóna-li a la campaneta i subscriu-t'hi si encara no ho estàs, per fer més i millor.